Els primers 9 forats del Portal del Roc van estar molt bé. Quasi fem un hole-in-one. Vam tenir els nostres problemes. Buguis, buguis i buguis. Vamos! Però també ens vam cobrir de glòria. Farem Albert, i ara sí, ara sí. Com ens aniran els últims 9 forats? No ho sé. Intentarem donar el millor de nosaltres mateixos. Esteu a punt? Vamos. Aviam què. Va, som-hi, Suri. Boníssima. Estic a tope, tio. Molt bé, tio. Ets a la dreta tot el dia, tio. O he estat de molta sort, he anat directe a la paret de pedra. Bona, bona. Bueno, Suri, una altra oportunitat de dir-li. Podràs fer el segon seguit? Vaig fer com abans, no quedar-te curt. Molt bé, tio. Molt bé. Dos de seguits, vamos. Dos de seguits, Com han enxufat la màquina dels birdis aquí. Vist el teu, tiraré recte. Grande. Bon part. Forat 11, 66 metres. Baixa una barbaritat, no sabia dir, però 4 metres segur. Un banquet a la dreta i veurem que maco es veu tot aquí. Vull buscar directe al green. Molt bé, molt bé. Molt bé, estic fent les sortides que flipes, Deixar-la a la meitat de prop que tu ja en tinc prou. Que bé, Andreu. Bona, joder. Ah, massa curta. Que acabo, Bé, bon part. Suri per fer el segon birdi, tercer seguit. Hi ha baixada. Tindria una mica a l'esquerra per anar a la dreta, però molt recta, Vamos, Sí, senyor, Suri. Molt bé, tio. Molt bon, 3 birdis seguits. La màquina! La màquina, Suri. Forat 12, 73 metres. Però clar, això puja com a mínim 7 o 8 metres. Un pal més com a mínim, Què tires? 56. Intentem anar per bandera i si no que quedi passada una mica perquè... No! Uah, no sé, depèn del vot. Uah, que curta! Sí, 52 aquí, No, vaig a fotre-hi seca, Vaig a fotre... I té pinta que cau a l'esquerra, aquest green. I he tocat l'arbre del fons. A veure si es frena bé. Era això, però era més fort perquè aquest green no corre gaire. Li havia d'haver donat més. Ha d'arribar al green però una mica més perquè si no corren. I quasi bé entre bandera i principi de green ha de botar al mig. Torna? No torna. No torna.
Vaya pats. Vamos. Molt bé, tio, no em perdones ni una, No. Ni manera d'atrapar-te. Grande. Bona salvada per parts, tio. Vamos. Forat 13, 62 metres. En principi forat fàcil, però mai se sap. Té bona pinta, tio. Vaya tela. Molt bé, tio. Hosti, tela, no? Dius que és el primer cop que vens, eh? Una mica llarga. Sí, una miqueta. Però allà on ha tocat s'ha quedat, eh? Bé, bé. Content? Sí, està bé. Uah, que mal botat. Sí, estàs ben tirat, ho havia tirat més fort i pens per dalt. Ah, per cagat, Oh. això per cagat. Odio mi vida. El gurm estava dintre, això, tio. Ben jugat, ben jugat. Forat 14, tornem als 120 metres. Bé, ja l'estona curta, de fet. Però som uns senyors i farem la llarga. Que sí? Sí, tant, ho fotrem a tope, que estem a tope tots dos. Bueno, jo no tant, No sabem què fa el green. Té pinta que has de vigilar no anar-te'n a la dreta. El vent és De dreta a esquerra i a favor. Ànims. 120 metres. Ferro? ferro nou. Jo també l'agafaré. Ah, mira't, estic tocant a terra i quedat cul. Sí. Bueno. Bueno, No, menys no sé. està visible. Hola! Run. Tot molt complicat, quedant aquí dalt. Quasi bé com el challenge que va fer. Hola, no m'ho crec, l'he deixat aquí des d'allà baix, tio. Sobre aquests arbres. Hola. El xaval s'ha fotut totalment, Vamos, Suri. Maca. Maca. 10-20 centímetres menys i anava al costat de bandera. Molt bé. Tir recte, nois? No em puc quedar curt. Oh! Uah, vaya pa! Molt bé, Suri. Bueno, un bogey. Forat 15, 85 metres, handicap 7. El forat baixa un pèl i el green fa la impressió de que cau a l'esquerra perquè tot cau a l'esquerra, però veurem. Quin camp tan maco. Objectiu, dreta de green. Bé, Andreu, bé. Quasi bé veiem un hole in one,
bona, Molt bé, Suri. Vamos! Sí senyor, tio. Vaya dos tiros. Complicat aquest, No el tinc gens clar. ¿Pero qué coño está haciendo? Vaig a buscar el 3, Suri. No em vull complicar. Va haver estampat en aquest forat. Vamos! L'hem empatat, Xavi! Molt bé, tio. Molt bé. Falten 3 forats, estem donant molt la talla tots dos per no jugar mai a aquest camp, joder. Jo pensava fer-ho bastant pitjor, Avui no. Però molt bé, molt contents amb aquest camp, superguapo. Guapíssim, està verdíssim i perfecte, Poden fer bons resultats, Jo crec que aquí un parell d'entrenos i jo aquests que són tan bons, aquí poden quedar una targeta que... Uns 3 forats, va. Va, som-hi. Forat 16, 102 metres. Baixarà uns 2-3 metres. Està protegit per un búnquer molt profund i a la dreta tenim el llac, així que tot el que siguin slices i shanks, pilota pel camp. Vale? O sigui que concentrar-nos a tirar recte i ja està. Hòstia, que bé, Andreu, tio. Puto geni. ¡Demonios, Gong! ¡Eres realmente un genio! Té bona pinta. Molt bé. Este muchacho me llena de orgullo. Estem a tope, tio. Fem les picaretes. Bueno, va, poden caure dos verdis, o cap, A vegades és com baixar. Cap o tot o un, va. Exacte. Almenys un, almenys un. Ja me l'he enduta, sense voler. Pensa bé. Res, estava donat aquest, però hòstia. Puto cagat. Bueno, no passa res, Suri. Jo també he fallat el meu. Anem bé. No hem fet cap, tio. Bones sortides així. Hem fet bona sortida, podíem haver fet el verdi, tio. Forat 17, 79 metres, handicap 11. Tornem a tenir un forat en baixada. El green puja també, o sigui, fa pujada cap allà. Intentant no passar-nos perquè baixa, Molt bona línia. Molt bona línia, el que passa que m'he quedat curt, A veure el bot. Semblava que t'entrava dins a green, però no. No, m'he passat un Tan hueco forta. mig. Estàs massa fort, Suri. Mare de Déu. Tira. Uah, com es frena, tio. Sí. Assegurant el par, senyor Andreu. Molt bé. Quina llàstima. Tan bèstia. Coses que passen. Va, que queda un forat, hem d'enxufar-nos, Forat 18, 82 metres, handicap 3 del camp.
Un dels forats més macos per mi, perquè veus tot el camp, o pràcticament tot el camp, i tens el llac a la dreta. Uns aneguets i tot molt maco. I aquí hi ha el restaurant. Quin pal, Andreu. 52. Tot i que són 82 i arribaríem al 56, i fa baixada, però molt ben en contra. Bueno, molt no, però fa ben en contra. Prefereixo tirar aquest suau i... M'he passat un pèl. No ha estat mala bola, però... Bueno, buscarem el par i jo crec que el farem. Sí, una mica més curta que la meva. Bé, no sé si s'ha gravat, però jo he fet un approach des d'allà amb el pàter i després he acabat fent el par. I ara en Suri té aquesta per par. Oh, quina llàstima. Bueno, Més 4. molt bé, Suri. Tu ben jugat, eh? Ha estat bé, tio. Bé. Ha estat molt bé. Partida. Sí. Una partida molt guapa. Ha estat molt bé. Ens despedim del Portal del Roc amb bon gust de boca. Tot i haver fet les sortides llargues, hem fet 7 verdis i haguéssim acabat 5 sota par en parelles. El camp és fantàstic. Si no hi has anat mai, és molt recomanable. Si t'ha agradat el vídeo, deixa un like, comparteix-lo i subscriu-te al canal. Ens veiem a la propera.